Bon dia a tothom. Anem a començar aquesta roda de premsa, aquesta roda informativa, per donar compte de com ha anat el procés d'escolarització. M'acompanyen Antoni Morante, director general de Planificació i Ordenació i Centres, i en Pep Cabanyabate, que és el cap de servei d'escolarització. En primer lloc, jo vull donar les gràcies, agrair a en Pep Cabanyabate tota la feina que han fet. Ha estat una feina ingent. Vull recordar que aquesta roda informativa s'ha d'emmarcar també del que és el procés de planificació del curs 2021. Ja hem fet bastantes reunions i rodes de premsa sobre aquesta qüestió i ja vull recordar bàsicament una sèrie de coses, tot el que fa referència a les instruccions per al curs 2021. En totes les instruccions hi ha el protocol sanitaris i els temes pedagògics, que va ser, com a conseqüència de tot un procés participatiu en 14 comissions que se van fer durant el mes de juny, de tota la comunitat educativa. El segon element important va ser ja donar compte de la quota de professorat per al curs 2021, que de qualque manera ja vàrem fer una roda informativa en què vàrem donar una informació específica sobre aquesta qüestió. És a dir, estem parlant d'un increment de quota, un increment de professorat, no cap reteada, com s'ha dit moltes vegades, partíem de la quota d'enguany per incrementar més de 458, m'apareix, professors, 458 professorat. I, per tant, se tracta amb aquest aspecte avui d'una altra dada que per tenir clar com estem planificant el curs 2021. Hem dit moltes vegades que és un curs complex, serà un curs complex, no serà un curs totalment normal, serà d'aquesta nova normalitat o de la normalitat estranya, de qualque manera, i nosaltres ho hem fet, ho hem dit moltes vegades, en dos elements claus, presencialitat i tot el protocol sanitaris necessaris per tenir un entorn segur en tots els sentits. Des del punt de vista de l'escolarització, hi ha una sèrie de dades que després tant en Toni, si escau, en Pep clarificaran, que crec que és important. En primer lloc, vosaltres sabeu que en plena situació de confinament vàrem fer un decret llei per tal se podria fer el procés d'escolarització de forma telemàtica. Era de forma excepcional, era per les circumstàncies que hi havia en aquell moment, de que realment era difícil tots els processos presencials i vàrem obrir, a través d'un decret llei que va ser duit en el Parlament i va ser aprovada per unanimitat en el Parlament, de cara a que s'aconseguís que la gent se pogués escolaritzar utilitzant les qüestions telemàtiques. Cal dir, en aquest sentit, que un 90% del procediment s'han fet via telemàtica, això jo crec que és important. És veritat que no era obligatori, però de qualque manera era una obligació quasi per les circumstàncies, i és evident que això és un sistema que ha vingut per quedar-se. I evidentment que necessitàvem a vegades el suport d'Ajuntament, del servei social, de les oficines d'escolarització, per ajudar a aquelles famílies que puguin tenir algun tipus de problema, però vull recalcar aquesta dada. Un 90% del procediment d'escolarització s'han fet via telemàtica. L'any passat, per dir una dada comparativa, és veritat que no hi havia les circumstàncies actuals, va ser un 9%. Per tant, aquesta forma, d'escolarització, de la mateixa manera que també totes les feines que se fan per part del professorat, d'interim, també se fan via telemàtica, perquè pensant que és una forma de facilitar la feina a les persones, però també hem de tenir clar que hi ha algunes famílies amb unes circumstàncies socials, familiars o de manca d'informació que realment necessiten d'un suport per part de la conselleria, per part d'inspecció, per part del servei d'escolarització, de serveis socials, perquè ningú se quedi, fora d'aquest procés. Un altre element important, que també jo crec que cal destacar, si ho comparem amb altres anys, és que enguany hi ha hagut s'han presentat 756 sol·licituds menys d'escolarització que el curs passat. Aquesta és una dada rellevant, és una dada important. Estem parlant de 756 menys nens que s'han escolaritzat respecte a l'any passat. Aquesta és una dada que reflexa dues coses, o sigui, reflexa bàsicament una cosa, que és la crisi econòmica en què estem instal·lats. I que, a més, tal com hem vist amb altres informacions de distintes illes, etc., segurament a partir de setembre, que sempre hi solia haver una onada de nova sol·licitud, de nou vingut, segurament aquesta onada no existirà. O si existeix serà molt petita. Per tant,
per primera vegada, diguem, s'incrementa, però hi ha menys sol·licitud que mai. No és que hagi baixat, sinó que hi ha menys sol·licituds, és a dir, hi ha número que s'han incrementat, però menys sol·licituds que l'any passat. I això vol dir que hi ha una via distinta o un plantejament distint del que havia els anys anteriors. Si això tenim en compte que hi ha menys nens que s'han presentat a KPP per escolaritzar-se, si tenim en compte que hi ha hagut més estudiants de batxillerat i d'altres nivells educatius que han sortit del sistema, ESO, batxillerat, etc. I tenim en compte que hi ha hagut un increment de professorat, és evident que de cara al curs vinent les ràtios seguiran baixant. Jo crec que també aquesta és un plantejament important de tenir en compte. Fins ara les Illes Balears eren la comunitat autònoma les úniques que s'incrementava de forma important. És veritat que també nosaltres incrementàvem professorat i és veritat que nosaltres hem anat baixant les ràtios d'una forma progressiva, d'una forma realment tal com vam pactar a l'acord marc de l'any 2015, l'hem anat baixant, però aquestes circumstàncies faran que encara el baixem més. I nosaltres, a l'hora de fer la distribució de la quota Covid per al curs 2021, hem tingut en compte el tema de les ràtios. El tema de les ràtios ha estat un indicador clau per anar baixant, per anar donant professorat de suport en els centres a fi de baixar les ràtios i de fer-los el més adequades possibles. Dins aquestes dades generals, jo crec que hi ha un parell de qüestions que cal dir. En primer lloc, un 97% d'alumnes de 3 anys, penseu que és allà on hi ha l'entrada dins del sistema educatiu, és un lot de 3 anys, que entren dins el que és educació infantil, de qualque manera, dins els centres d'UCEIPS i de públics i concertats, un 97% d'alumnes de 3 anys han aconseguit plaça a algun dels centres que han triat en primera i segona opció. En primera i segona opció. I això jo crec que és important perquè se consolida el procés, el percentatge d'estudiants que elegeixen, que les famílies elegeixen l'escola que han sol·licitat, que la tenen. Això també és una resposta davant les crítiques que s'hi ha hagut políticament de que la llibertat dels pares no se contempla. Efectivament, allà se contempla clarament que els pares tenen dret a elegir els centres que vulguin, els percentatges són importants en primera i segona opció. Primera i segona opció. I també en primera opció se va consolidant. I això per nosaltres és important. Després cal dir que destaca, un fet que destaca de forma important, és que hi ha hagut un increment de 5 punts en el percentatge d'alumnat de 3 anys que ha entrat al centre de primera opció a Eivissa. Eivissa era una illa, ha estat una illa històricament que hi ha hagut un procés de nouvinguts important i aleshores el percentatge ha hagut un increment de 5% a l'hora de poder elegir els centres que volien. En qualsevol cas, a totes les illes, més d'un 90% tenien l'opció, han triat l'opció en primera i segona opció. I això és important que se digui perquè se consolida aquest percentatge de més d'un 90% que trien plaça en primera i segona opció. Per tant, jo diria, i després ja passaré ara la paraula a Antoni Morante, jo diria, per sintetitzar el que hem dit abans, aquest procés d'escolarització s'ha fet bàsicament de forma telemàtica, és una peça més dins del procés de planificació del curs 2021. En tercer lloc, hi ha 756 sol·licituds menys que altres anys i que el dret a elegir per part dels pares no només se mantén, sinó se consolida de forma progressiva. Jo diria que això és important perquè hi ha elements. Això és l'aplicació de la normativa actual i, per tant, se reconeix clarament que els pares estan triant els centres que volen d'acord una mica amb les sol·licituds plantejades. Jo, en tot cas, tapat la paraula perquè puguis concretar algunes coses. Bé, bon dia a tothom. El Consell jo crec que ha donat les dades principals i, per altra banda, les dades més concretes, percentatges, etcètera, ho tenen a la nota de premsa. En qualsevol cas, després, si hi ha alguna pregunta concreta sobre dades, també la podem donar. Però jo simplement voldria completar un poc la reflexió del Consell. Enguany ha estat un any, o aquest curs, especialment complicat per el que ha estat la planificació en tots els sentits i també, evidentment, l'escolarització. I hem hagut, per una banda, d'endarrerir
més d'un mes el calendari que havíem previst inicialment. Pràcticament estem ara els centres de secundària encara estan acabant de matricular alumnes i s'ha hagut d'implantar molt poc temps, se va de fer de manera, no diré improvisada perquè se va pensar molt, però de manera precipitada tot el procés telemàtic que crec que poden qualificar d'èxit. És a dir, hi ha hagut com s'ha dit, un 90% de les sol·licituds que s'han fet per via telemàtica i en moltes famílies que tenen dificultats, pensen que hi ha famílies que ni tan sols tenen un telèfon mòbil, sinó que el tenen compartit. Hi ha hagut una col·laboració estreta tant per part de les oficines d'escolarització donant suport a aquestes persones com dels ajuntaments, que volem agrair la seva col·laboració, dels serveis socials concretament, com dels propis centres educatius, facilitant que aquelles persones que tenien dificultat per fer el procés se les pogués assessorar o bé per via telefònica, o bé per correu electrònic, o bé acudint presencialment en els centres en cita prèvia. Per tant, jo crec que això, insisteix, ha estat un èxit i crec que ens hem de congratular en aquest sentit. Per altra banda, quant a les xifres d'escolarització, de matrícula en primera i segona opció, jo crec que en aquests moments hi ha poc marge de millora amb aquestes dades. És a dir, quan tenim xifres de que a 3 anys el 97% de les famílies poden optar en el centre que han triat en primera i segona opció o el 92% ja entren directament en els centres que han triat en primera opció, jo això crec que ja veurem poc marge de millora. De fet, aquestes xifres són les millors com a mínim dels 8 darrers cursos. I crec que és important destacar això, el Consell ho ha dit, per una banda estem garantint que les famílies puguin elegir centre, però per altra banda això ho conjugam i no renunciem a lo que és la planificació educativa. Vull dir que enguany hem aplicat el nou decret d'admissió d'alumnes, mantenim tota la zonificació escolar que havíem anat dissenyant els darrers cursos, per tant, aplicant zonificació escolar, mantenim reserva d'alumnat NESE, mantenim acords d'escolarització equilibrada en aquells municipis on s'havia arribat a ells, hem incrementat la puntuació per germans matriculats en els centres, hem millorat la protecció tant de famílies nombroses com monoparentals. Record que vàrem eliminar dels criteris complementaris que podien triar centres els punts per antic alumne. Tot i així, mantenint una sèrie de criteris de planificació educativa, aconseguim aquestes xifres que jo crec que ens hem de congratular perquè són, com ja he dit, el Consell, molt bones. Jo crec que poca cosa més, perquè era simplement completar alguns comentaris respecte a el que s'havia dit i no sé si el cap de servei vol dir alguna cosa i si no passaríem, en principi, a les preguntes. En tot cas, se m'havia oblidat dir, que els centres educatius han aprovat ja el seu plan de contingència de cara al curs 2021, a la qual cosa tota la planificació queda, jo crec que d'entrada queda tot plantejat de que l'inici de curs sigui el més normal, malgrat les circumstàncies que vivim, però vull dir, la conselleria ha anat fent totes les passes d'acord. Hem firmat a les messes, a la mesa sectorial, a la mesa de concertada, a la mesa de pares i mares, a la mesa de directors. Els centres, en l'assessorament, supervisió de l'inspecció educativa, ha fet possible que els centres facin aquest pla de contingència de cara a afrontar el curs a la màxima seguretat, a la màxima, jo diria, a la màxima tranquil·litat, malgrat tot, i per tant jo diria que estem en una situació positiva, sense saber què passarà, evidentment, el mes de setembre, però tenim tots els escenaris ja prevists en funció de la situació de la pandèmia. Jo crec que això és important, perquè nosaltres, si una cosa volen tenir clara, és donar un missatge de tranquil·litat, missatge de seguretat, missatge de que la conselleria està als centres, acompanyant els centres malgrat les dificultats. És evident que segurament problemes n'hi ha, evidentment, però crec que s'ha fet un esforç per part de tothom i jo vull tornar a recalcar perquè ho recalco cada dia perquè no és suficient, a vegades dir-ho, la feina que estan fent els equips directius, o classes de professors, l'inspecció educativa, etc., per tal de tenir el més controlat possible tots els escenaris de principi de curs. Per tant, el plan de contingència estan aprovats i això a nosaltres també, i crec de cara a la societat, a les famílies, crec que és important. Necessitem començar a la màxima tranquil·litat i seguretat.
sabent de qualsevol manera que afrontem un curs diferent en els altres anys. Penseu que el curs passat de nou se va afrontar amb una situació distinta. Tenim des del mes de març aquesta situació de confinament en tot el que ha passat i ara afrontem el curs 2021 amb unes circumstàncies distintes, escenaris que estan planificats i que pensam que és el que havíem de fer per part dels centres educatius amb el suport de la conselleria, és una mica que estem en una situació en què no tenim controlat tots els efectes, tots els elements que ens poden venir i que el mes de setembre, jo he dit moltes vegades, l'escola, que ha de ser fonamentalment presencial, aquesta és la clau, l'essència de l'escola en la presencialitat, però ara presenciat amb màxima seguretat. I, per tant, ja estem a la vostra disposició per qualsevol pregunta, comentari, matís que no hagi quedat clar. No, si podien aprofundir amb aquestes dades, amb aquesta davallada del nombre de sol·licituds, sobretot a 3 anys, no sé si és per una davallada poblacional, per la Covid que poden tenir els pares. Jo no crec, jo no crec que sigui per por. Jo crec que per por no ho crec. Jo crec que penseu que l'etapa infantil, la segona etapa d'educació infantil de 3 a 6 anys és una etapa no obligatòria, però de facto és obligatòria. De facto ja hi ha un 99% de la població se matricula a 3 a 6 anys. Per tant, és evident que hi ha altres explicacions i l'explicació, jo diria, que hi ha hagut a les Illes Balears, malauradament per aquestes circumstàncies, manco gent, que ha vingut manco gent, inclús ja hi havia gent el mes de març que sí que s'han matriculat i molta gent ja no ha vingut tampoc degut a la situació de manca de feina. I això és una realitat que hem de contemplar. Per això deia abans que les circumstàncies pot ser que també baixi la natalitat, és evident que la natalitat baixa, és evident, i que la immigració i un nouvingut poden servir per compensar aquesta baixada demogràfica, però bàsicament jo crec que l'explicació real és la crisi econòmica. Per això dic que segurament el mes de setembre, això ho haurem de confirmar, segurament un nouvingut que se pugui matricular el mes de setembre sigui manco. I allà on s'ha notat més és a Eivissa, d'una forma, jo diria, és una manco significativa. A Eivissa hi havia una pressió important, a zones de Mallorca hi havia una pressió important, Menorca no, Menorca hi havia sempre una estabilitat demogràfica cap a la disminució, fins i tot, de tot això, i per tant jo crec que l'explicació l'hem d'agafar una mica per aquí. No sé si vol dir qualque cosa més. Sí, no, el que dius, Consell, de l'alumnat de 3 anys sí que és cert que fa 4 o 5 o 6 anys hi havia una part que no s'ha matriculada, aproximadament s'ha matriculada el 85%, hi havia un 15% que no. Això ha anat canviant en els anys, ara pràcticament és l'escolarització universal pràcticament de tots els alumnes de 3 anys, però d'aquests 750 menys sol·licituds que tenim, si se fixen, a infantil són aproximadament 450 menys a 3 anys. De les 750 en total, a 3 anys són 450 menys que coincideixen amb una davallada, efectivament, de la natalitat fa 3 anys. Fa 3 anys van néixer aproximadament 400 menys a Balears. L'altra part de la davallada segurament s'explica per lo que s'ha comentat de que realment està venint menys gent a fer feina a Balears. Però hi ha una part, sobretot de 3 anys, que coincideix bastant bé en la davallada de natalitat de fa 3 anys, que són els nens que ara s'incorporen al sistema. I a quines zones de Mallorca se nota que disminueix la pressió? Això sí que el de servei segurament té dades més específiques per zones. One moment, please. Guai, no vull carregar un d'Acero. Bé, jo crec que és generalitzat, O sigui, ens trobam en zones que estan molt carregades a nivell d'escolarització, com per exemple Inca, Sa Pobla o Manacor, que estan en aquest moment experimentant una davallada progressiva d'alumnat que s'incorpora a quart d'educació infantil. Aleshores, hi ha encara molta pressió, potser alguns cursos de primari, però de cada vegada podem observar que s'estabilitza el número d'alumnes matriculats en els primers cursos i que les ràtios, diguéssim, són més que suficients en aquestes poblacions. O sigui que el que ha comentat el director general se pot aplicar en general. És a dir, hi ha hagut una davallada generalitzada, progressiva, a nivell de la natalitat. I després és vera que aquest factor, diguéssim, exterior d'arribada d'alumnat que s'ha d'incorporar de famílies que arriben en fills que s'han d'incorporar en el sistema també ha davallat, la qual cosa s'explica la davallada.
Jo personalment no crec que hi hagi molta de gent que per por al Covid no hagi matriculat, perquè tothom sap, i això està molt estès, que si no matricules a quart d'educació infantil després i esperes un any a cinquè d'educació infantil, com que tothom ja ha ocupat les places, és molt complicat entrar. I la gent ho sap. Un poc content, no sé si els ha sorprès aquesta xifra de davallada i, d'altra banda, si pensem que de cara a setembre o al curs que ve, precisament parlant d'aquesta crisi econòmica, poden haver famílies que puguin partir de les illes i encara bé seguir més el nombre d'alumnes. I una qüestió més, si amb aquesta xifra, jo no sé, insisteix, els ha sorprès, se podria retocar, no sé si deixeu modificar la contractació del professorat, que igual no fa falta. Bueno, sorpresa no, perquè tot teníem la hipòtesi, aquesta era una hipòtesi real, de que podria baixar. El que passa és que quan ten les dades és quan pot demostrar que aquesta hipòtesi s'ha anat complint. És a dir, de qualsevol manera, per tant, nosaltres teníem clar que hi havia aquesta hipòtesi real, és a dir, a partir de la pandèmia i tota la crisi econòmica, que els hotels no obrien i que basta veure les dades de l'EPA d'ahir, que són realment negatives, era evident i clar que la hipòtesi de que, evidentment, hi hauria manco estudiants, manco alumnes que se matriculaven. La xifra concreta, evidentment, no l'hem pogut saber fins ara que ens han donat les xifres d'escolarització. El que tu plantejaves sobre si sobraran, no. Nosaltres, les dades que vàrem fer de professorat són les que realment posarem en marxa el curs 2021. És a dir, nosaltres, quan deim una xifra, no la deim perquè sí, és a dir, no enganem a ningú, i jo vull destacar que les xifres, que aquest número de professorat han sortit a concurs d'interins. És veritat que algunes s'incorporaran a partir de mitjan setembre en funció de les dades d'escolarització d'FP i d'altres nivells educatius, etc. Sempre a l'idea dels criteris que van fer de 4 Covid de baixar les ràtios i que hi hagi unes ràtios adequades, no? Per tant, la conselleria se manté el número de professors que varen dir, evident, no baixaran res, perquè l'escenari que teníem a les Illes Balears és que era la comunitat autònoma d'Espanya que més creixia en població escolar. Que ara no creixen tant no vol dir que hagin de reduir professorat. És a dir, la reducció de professorat només ha existit en declaracions d'algunes entitats educatives determinades. Aquí ni s'ha reduït professorat, ni hi ha hagut retallades, sinó que hi ha hagut més professors, hi haurà més professors que mai dins el sistema educatiu. Públic i concertat. Això és una altra qüestió que també volen remarcar, perquè també s'han donat d'haver 117 professors a l'escola concertada, d'acord amb aquesta idea de la Covid. Per tant, nosaltres sorpresa, no, simplement constatació d'una xifra i després això no tindrà cap tipus de repercussió del professorat i de cara al curs 21-22, hipòtesi no en vull fer cap. És evident que nosaltres esperam, i jo crec que no només com a govern ni com a conselleria, sinó com a societat hauríem d'esperar poder remuntar aquesta crisi econòmica que està fent mal a la societat, a determinats sectors socials i familiars, perquè si no és evident, una altra cosa diferent, com se sortirà de la crisi econòmica, com se sortirà. Si hi haurà d'haver canvis dins el model econòmic, segurament hi haurà d'haver canvis, i també he dit moltes vegades que nosaltres hem aprofitat aquesta situació degut a aquest conveni que hem fet el del Ministeri d'Educació per pegar un impuls a la formació professional, perquè considerant que ha de ser aquest un bon moment per intentar que la gent se qualifiqui, ja que les Illes Balears és una comunitat en què hi ha treballs no qualificats. Jo crec que hem d'aprofitar l'actual situació de gent en atur, d'aquesta aposta que hem fet per la professional perquè la gent se qualifiqui, però ens agradaria molt que el curs 21-22 fos un procés de remuntada econòmica. I crec que això dependrà de molts factors que a vegades no depèn del govern de les Illes Balears, sinó que depèn d'altres factors, de si la vacuna, si el tractament, en fi, distints factors, i nosaltres pensam que el curs 21-22 ha de ser el principi d'un procés de recuperació. Ho serà, això. No ho sabem. Una pregunta. Bé, de cara heu dit que heu estudiat els escenaris possibles per l'any que ve i volia saber si no té por que sigui com un nou focus de rebrots de les escoles, sobretot per nens.
La paraula por no seria la paraula adequada, por. Jo crec que ha de ser prudència, màxim protocol de seguretat, màximes mesures de seguretat per l'alumnat, per al professorat i per als centres. Nosaltres en aquest moment vull dir que el tema de la ràtio ja l'han treballada, tenim un protocol de seguretat que s'han d'aplicar en els centres educatius per part de l'alumnat i el professorat, de neteja, de mesures de protecció individual, d'hidrogels, d'entrades diferents a les escoles, d'horaris de pati diferents, de grups estables, és a dir, tot allò que realment en el protocol se van aprovar. És evident que nosaltres al mes de setembre no sabem què passarà, evidentment. Per tant, nosaltres hem d'estar preparats per tots els escenaris. L'escenari A, que és l'escenari de normalitat presencialitat amb mesures, l'escenari C, que és l'escenari de confinament, que esperem que no torni a sortir, i l'escenari B, que pot ser situacions concretes. Per tant, nosaltres, situacions concretes de situacions en què hi hagi infecció, que hi hagi casos, rebrots determinades, que haurem de prendre decisions específiques en funció de cada cas concret. Però és evident que nosaltres la por no existeix, prudència sí, mesures de seguretat també, informació a tothom, a les famílies haurem de fer una importància d'informació, per exemple, el tema de que són les famílies que han de mirar si un lot tenen temperatura o no tenen temperatura, això no pot ser responsabilitat de les escoles, i crec que això és un tema. I ara en aquests moments també vull dir, perquè estan tenint reunions en tots els ajuntaments, ahir van tenir una reunió amb el president de la Felip, fa unes setmanes, o la setmana passada, no me'n record, a l'Ajuntament de Palma per un tema de la neteja. En aquests moments estan treballant perquè el protocol de neteja s'acomplesqui, evidentment, i estan treballant en tots els ajuntaments per tal de donar tota la informació que sigui necessari perquè les mesures de neteja realment se duguin a terme de forma adequada i perquè realment si des del govern, des de la Conselleria d'Educació i altres consellers del govern se pot ajudar a l'Ajuntament que puguin tenir alguna dificultat econòmica, també ho farem. Per tant, estem intentant tots els fronts que hi pugui haver tenir-les controlats. Ara, la seguretat total no existeix, hi ha un risc com estan dins de la societat, però nosaltres com a Consell d'Educació i el centre educatiu han fet tot un pla de contingència, ho han treballat de forma clara i realment d'una forma sèria per tal d'evitar els contagis. Què passarà? No ho sabem, però nosaltres tenim l'obligació de posar aquelles mesures adequades per evitar, per prevenir. I si hi ha un contagi hem de saber com hem d'actuar. I això també s'està dins de protocols. No sé si teniu a mà la dada d'increment de l'any passat, del curs passat, de sol·licituds d'escolarització. D'increment? D'increment, no. No, en tot cas, o sigui, n'hi ha banco. Però la dada del curs passat respecte de l'anterior. Vale, respecte als d'avui, no la tinc aquí. Tu tens. I les sol·licituds que va haver per setembre, l'any passat? Bueno, encara nosaltres el que estan fent ara, diguéssim, és donar resposta a les famílies que no han tingut plaça, que han demanat, per exemple, el canvi de centre i tenen dret a una cita i ara encara estan tramitant tot, diguéssim, al final del procés de les oficines. I després començam a donar cites, estan donant cites ja a posteriori per tot el que és fora de termini, que són famílies que s'han incorporat o que no han fet el procés i tot això. Però clar, les dades no les tenim. Però de sol·licituds a 3 anys sí que tenim que del curs de 8-9 en el de 9-20 ja va haver una baixada de 150 alumnes motivada perquè ja hi havia baixada natalitat. El que passa que aquests cursos, després això se compensava amb el creix amb l'alumnat nouvingut. Això és la diferència que estem detectant respecte a enguany. Però sí que ja fa alguns anys que la baixada de la natalitat se nota. Jo volia saber l'alumnat nouvingut de setembre, quin va ser l'any passat? Bueno, en total, o sigui, l'alumnat nouvingut, podem parlar de 2.500 a Balears. De tots... Sí, de les oficines. Però, clar, és una dada que l'haurien de donar, si vostè la pot donar després amb més detall. Nosaltres, els darrers cursos han tingut aproximadament un increment de població escolar entre 2.000 i 2.500 alumnes cada curs i sobretot motivat per l'alumnat nouvingut. No per increment, això ja ho dèiem els altres anys, no per increment de la natalitat, perquè la natalitat de fet
ja va començar a baixar fa una sèrie d'anys, però sí per l'alumnat nouvingut. Si tenim en compte que tenim uns 170.000 alumnes en ensenyament no universitari a Balears, això implicava un increment d'un 1,5% aproximadament anual. Això calculant que enguany no ho tindrem. Tampoc no pensant que haguem de tenir una baixada important d'alumnes, perquè de fet no s'ha donat mai. Inclús a la crisi de l'any 2008, 2009, 2010, la població escolar no va baixar significativament, tot i que va haver una crisi molt forta. També sí que se va estabilitzar. És vera que, per desgràcia, aquesta crisi que tenim i que tindrem l'any que ve sembla que serà la més forta dels darrers anys, no? Però no pensant que hi hagi una gran baixada d'alumnat. Així tot. Tot i que, com ha dit Antoni Morante, és evident que aquesta crisi té unes característiques un poc distintes. És evident que la baixada que va haver a la crisi anterior va ser una baixada important, però ara és una baixada molt més dura. Basta veure les dades de l'EPA o la decisió que ha pres el govern britànic en totes les conseqüències que tindrà cap a no obrir hotels, o que tanquin hotels, o que manco turistes anglesos per aquí. No? I, per tant, és una crisi, diguem, nova des d'aquest punt de vista i, per tant, diguem, també unes conseqüències que haurem d'anar veient com se desenvolupa al llarg del curs. No tenim una visió, una bolla màgica que ens digui com s'anirà. Les dades que tenim aquí ja reflexen una primera realitat, és una primera fotografia. La pel·lícula l'aniran tenint al llarg de tot el curs. Al setembre tindrem unes altres dades, però jo crec que és important que se tingui en compte que és un canvi, diguem, no és un canvi de cicle, és un canvi, no diré de paradigma, és un canvi de situació com mai, com mai s'havia, perquè és una crisi mundial, amb totes les conseqüències sanitàries que té, però econòmiques, socials, i hem de veure com tot això se desenvoluparà. Més preguntes? Tenim una pregunta de Menorca, si no hi ha més aquí. No està tan relacionada amb aquesta roda de premsa, si no hi ha altres temes d'aquesta roda de premsa. Els docents que se contracten per baixar ràtios ja s'han assignat en els centres? Sí, la gran majoria, sí. Si no ho record malament, nosaltres havíem previst, no ho record malament, ho record bé, nosaltres havíem previst 270 docents només pel tema de Covid, sense tenir en compte l'increment d'oferta FP. L'oferta FP d'ensenyament públic eren 325 professors. Per tema de ràtios Covid havíem previst 270 i en aquest moment s'han assignat en aquesta adjudicació de juliol entre 230 i 235. La resta estan pendents, com he dit, no ha acabat la matrícula de batxillerat, sobretot, i quan vam fer l'adjudicació encara havia centres que matriculaven això, sobretot en els instituts de secundària encara falta matrícula. Per tant, queden per assignar uns 35-40 professors, més o menys, que s'assignaran en el moment que ja tinguem les matrícules definitives, segurament l'adjudicació de final d'agost. I el que ha dit Antoni Morante, jo vull afegir que aquest professorat tindrà contractes des de setembre, algun des de principi de setembre, algun un poc més, evidentment, fins a final d'agost. Ho dic simplement perquè és una dada que és important que se tingui en compte. És una contractació que té tots els elements legals de com ho he fet els altres anys. Ho dic simplement que no estan modificant res, sinó estan contractant d'acord amb la normativa des de principi de curs a final de curs, que serà el mes d'agost. Molt bé, i doncs si no hi ha res més, moltes gràcies i bon estiu. Bon estiu.